expresident de la Generalitat de Catalunya, molt honorable José Montilla, expresident de la Generalitat de Catalunya, honorable senyor Ferran Mascarell, conseller de Cultura de la Generalitat, senyor Carles Duarte, que m'acompanya a l'escenari, president del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, el CONCA, el senyor Fernando Brea, delegat de Govern de la Generalitat. També han vingut alcaldes i alcaldesses a acompanyar els guardonats perquè són de les seves viles, diputats i diputades del Parlament de Catalunya, regidors i regidores de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet i a la resta de persones que ens acompanyeu, segueu, benvinguts a la ciutat de Santa Coloma. Si entreu per Santa Coloma, per lo que era el Pont Vell, veureu que en el riu hi ha una frase molt maca que diu «Viure és provar-ho infinites vegades». A la vora del riu Besòs, un riu que vam aconseguir recuperar i del qual els colomencs i les colomenques ens sentim molt orgullosos, fruit de la complicitat de les institucions, principalment les institucions europees, de la Generalitat de Catalunya i de totes aquelles entitats de Santa Coloma de Gramenet que van treballar per fer-ho possible. I una mica la filosofia de vida que tenim a Santa Coloma de Gramenet per superar-nos en el nostre dia a dia és això, és aquest sentiment de viure-ho, és provar-ho infinites vegades. Que tothom estigui ben atès, malgrat que hem començat amb una miqueta de retard, sigueu benvinguts i a gaudir dels Premis Nacionals de Catalunya a la nostra ciutat de Santa Coloma de Gramenet, que, com deia, per nosaltres, pels colomens i les colomenques, és un orgull. Gràcies. Que agraeixi especialment el suport que hem rebut en tot moment de l'Ajuntament de Santa Coloma. Em fa il·lusió de recordar que aquest vers tan encertat que ens recordava l'alcaldessa, viure és provar-ho infinites vegades, és d'un poeta que va guanyar el Premi Nacional, i que és Màrius Sampere. El món de la cultura ha de mantenir l'esperit crític i l'ambició artística, i ho ha de fer des de l'exigència de qualitat, assumint amb coratge, intel·ligència i talent el repte d'esdevenir cada cop més l'expressió alhora brillant i fecunda d'una societat que se sent europea i que participa plenament de la contemporaneïtat. Una cultura que preserva el seu patrimoni, integrant-lo en un demà on la cultura ha d'assumir una responsabilitat creixent en la nostra mirada lúcida i sensible sobre el món, en la nostra manera de generar i compartir riquesa, la nostra capacitat de crear i transmetre coneixement, bellesa i emoció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor. Cultura, Catalunya, Sotet o caram que bé? Vol dir cultura. Home, no. Vol dir conca. El primer guardonat d'aquesta nit és per Amical Viquimèdia, per la seva contribució al coneixement de la cultura catalana i al coneixement universal en llengua catalana que ofereix la Viquipèdia. Gràcies a tots i per aquesta bellíssima introducció. Ha sigut fantàstica. En primer lloc, dir que els viquipedistes, els que editem la Viquipèdia, no som gaire amants dels personalismes i aquest premi pertany a cadascun d'aquests gairebé 200.000 editors que diàriament estan allà contribuint en aquest projecte comú de tots. Realment som un exèrcit pacífic de guerrers per la llengua, no? La Viquipèdia... Roberto Oliván, Premi Nacional de Cultura pel caràcter innovador i interdisciplinar de la seva dansa, que busca amb valentia la fusió de totes les arts escèniques del món. A l'Ajuntament de Deltebre, a la gent de Deltebre, per la seva part que li pertoca, perquè han fet bastant per acollir-nos al Festival Deltebre Dansa, amb molt d'agraïment, amb molta generositat. I sobretot agrair a l'organització d'aquest premi, perquè em sembla que això dona una petita espenta per continuar remant, a vegades contracorrent o en aigües una mica difícils, però òbviament que seguirem creant nous projectes amb molta il·lusió i gràcies per el reconeixement i per creure o per apostar per la dansa i per les arts del moviment. Seguim vius.
el Conca concedeix el Premi Nacional de Cultura 2014 al Museu Dalí de Sant Petersburg, a Florida, per la seva contribució a la difusió mundial de l'obra de Salvador Dalí i de l'art català actual. Fem i farem el possible perquè el Museu Dalí de Sant Petersburg tingui cada vegada més nombrada internacional, dirigit molt genialment per el doctor Han Hein. Premi Nacional de Cultura a Pepa Plana per la seva brillant creativitat, per la seva brillant creativitat reconeguda internacionalment que li ha permès riure en femení i donar a l'humor un nou punt de vista, el de les dones. Davant de totes les sotragades que estem patint a cultura, he valorat seriosament, profundament, la voluntat d'estar un minut en silenci. Però no ho faré. No ho faré perquè sóc molt xerraire i perquè el pallasso o la pallassa és un insurgent que es dedica a pertorbar el món amb preguntes impertinents, no cal dir-ho, i a la vegada insidiosament pertinents. Per tant, pregunto, podem viure sense cultura? La cultura s'ha de dirigir? En aquest país que volem ser, s'invertirà en cultura o s'invertirà en ignorància, en joc, en turisme de la patacada? Aviam què ens surt més a compte. Per tant, la ignorància és molt perillosa. La cultura també, perquè indueix a la reflexió. La cultura crea llibertat per expressar sentiments i opinions, per pensar i fer pensar. Vull agrair sobretot aquest premi a tots els meus mestres, amb tota aquesta carrera als meus mestres, començant pels meus pares i recordant que vaig començar a ser pallassa a la casa ocupada de la Vaqueria, que ja no existeix. Per tant, tot el meu suport a totes les cases ocupades autogestionades, qui sap si futur planter de Premis Nacionals de Cultura. Moltes gràcies a tots i totes. Seguiré lluitant, seguiré preguntant. Moltes gràcies. Música, pel·lícules, i amb tot això entens els personatges. Aposta per una literatura de qualitat. Premi Nacional de Cultura a Vicenç Pagès Jordà, que ha sabut reflectir d'una manera innovadora la vida contemporània des de les relacions humanes amb una visió contrastada entre generacions, entre gèneres i amb especial atenció a la gent jove. Perquè si perdem el temps queixant-nos o empipant-nos, estem permetent que ens robin dues coses més importants que els diners, la dignitat i el sentit de l'humor. Ara bé, això no vol dir que ens haguem d'enganyar. Encara no ho som, un país normal. No vull acabar el meu minut amb la citació d'un prohom de la pàtria, sinó amb la falca radiofònica més coneguda de la pel·lícula Terminator. Si esteu escoltant això, sou la resistència. Moltes gràcies. Premi Nacional de Cultura al Sonar, Festival Internacional de Música Avançada i New Media Art de Barcelona, que situa el nostre país a l'avantguarda de la creativitat mundial.
volem agrair aquest premi perquè acabem de fer 20 anys i és un reconeixement molt important per aquest recorregut que porta el festival fet i sobretot perquè és un alè i és un al·licient pel que ens espera la setmana que ve com a festival. Aquest és el doble talent que tinc la convicció que ha construït el nostre país des de sempre, el talent creatiu i el talent emprenedor. La suma d'aquests dos talents ha donat forma al país que tenim i em penso que avui el que estem fent és, a través d'aquestes 10 persones, d'aquests 10 projectes, expressar el nostre reconeixement a tots aquells que ho fan possible. Aquest talent és la millor proclama possible sobre la cultura del nostre país. Una cultura que desitgem justament que sigui el més forta possible perquè estem convençuts que un país culte és un país justament que desplega la millor de les identitats possibles. Després del franquisme, uns dibuixants que van poder connectar amb aquesta generació d'abans de la guerra a través de gent tan sòlida com en Joaquim Montañola. I a banda d'això, Quim era un bon amic, una persona que al seu costat sempre estaves de bon humor, amb franca companyonia i una persona senzillament extraordinària. Tot calla, tot es resisteix. Cada vegada es fa més i més ampla la solitud al meu entorn. Hi ha una font viva que no para mai de rajar. L'escolto de nit, al cor de cada cosa. Premi Nacional de Cultura a Mireia Barrera per la seva aposta per la innovació musical mitjançant la introducció de l'obra de compositors contemporanis en els nombrosos cors que ha dirigit i especialment el Cor Madrigal de Barcelona. Nivell a Catalunya. Aquest premi tan important i el reconeixement no me'l sento només meu, el sento també pel cant coral. I és per això que he de fer esment de qui ha estat el meu mestre, mestre de molts directors i de moltes generacions de cantaires i directors i alhora també fundador del Cor Madrigal, que és el senyor Manel Cabero, que és avui a la sala. Moltes gràcies pel teu llegat, Manel. Premi Nacional de Cultura a la Cobla La Principal de la Bisbal, que 126 anys després del seu naixement continua duent a terme una tasca fonamental per la difusió de la sardana i l'expansió del nostre patrimoni musical al carrer. Volem donar les gràcies al Conca en primer lloc. S'ha dit que l'any passat vam celebrar 125 anys. Hem viscut un any intens, un any emocionant, i és, sens dubte, aquest un extraordinari i a la vegada inesperat colofó que volem compartir per damunt de tot amb els que ens hagin ajudat a arribar fins aquí, tots els músics, tots els directors, tots els cantants, tot l'equip tècnic que ens ha precedit i que ens han ajudat a arribar a aquest destí idíl·lic i potser punt de partida a la vegada. Premi Nacional de Cultura a Jaume Vallcorba per la seva contribució a la cultura des de les editorials Quaderns Crema i Acantilado, així com per la seva feina com a investigador, crític i escriptor. Rebre avui aquest premi és per mi un honor i un orgull. Us dono les gràcies. Premi Nacional de Cultura al doctor Joan Massaguer
per la seva infatigable investigació per vèncer la metàstasi cancerígena, que l'ha fet un referent mundial en la lluita contra aquesta malaltia. Així mateix vull agrair en nom de tota la comunitat científica del país, investigadors i investigadores, el fet que el Consell hagi reconegut com a fet de cultura la investigació biomèdica. Sense ells, sense la investigació, el nostre país no seria tan fort. A tots, doncs, moltíssimes gràcies. Voldria també felicitar en el Conca per la decisió que ha pres, per atorgar aquests reconeixements i, si m'ho permeteu, també pel seu fi olfacte i la seva intuïció comunicativa i mediàtica per fer coincidir aquests Premis Nacionals de Cultura en un dia tan especialment assenyalat. És perquè podem parlar de tu a tu en termes de creativitat, com deia abans el conseller Mascarell, perquè podem parlar de tu a tu en termes de talent i perquè podem parlar de tu a tu en termes de projecció internacional de la nostra cultura. I en tenim avui una colla d'exemples, un munt d'exemples, només amb aquests Premis Nacionals de Cultura que s'han atorgat, i si anéssim més enllà d'aquests premis, doncs sabeu perfectament que tenim moltes altres entitats i persones i personalitats del nostre país que acreditarien aquest poder parlar de tu a tu des del punt de vista del talent, des del punt de vista de la creativitat i des del punt de vista de situar-se a dalt de tot del món com a bons referents. Això, a més, ho podem fer sabent de les nostres pròpies limitacions, perquè nosaltres hem aconseguit poder parlar de tu a tu amb les altres cultures d'Europa i del món amb una demografia molt més limitada que no pas d'altres i, sobretot, amb uns instruments i una arquitectura institucional, deixeu-m'ho dir així, molt més feble que no pas les de molts altres. I, malgrat això, en el terreny de la cultura, podem parlar de tu a tu amb la resta de cultures del món. I afegeixo una altra reflexió al fil de la cultura, perquè van de bracet, van agafades de la mà. Podem parlar en aquest moment de tu a tu des del punt de vista de la qualitat dels nostres moviments democràtics com a país i com a societat? Crec que en part sí, malgrat les nostres falles, malgrat els nostres errors i malgrat les nostres debilitats. Però malgrat això, i ho veiem amb aquesta forta mobilització en molts sentits de la societat catalana, podem parlar de tu a tu amb altres democràcies consolidades del món. I la darrera pregunta, i aquí la resposta ja no podrà ser afirmativa, és: podem parlar de tu a tu des del punt de vista de la nostra fortalesa institucional respecte als d'altres? Aquí la resposta és que no. Però si podem arribar a parlar de tu a tu algun dia des del punt de vista institucional, serà gràcies perquè abans hem pogut i hem sabut parlar de tu a tu des del punt de vista de la cultura. Si no haguéssim tingut això vertebrat i encadenat al llarg de molts segles, no només d'uns quants anys, sinó de molts segles, avui el nostre país no es podria plantejar seriosament parlar de tu a tu des del punt de vista de la seva fortalesa institucional. I com que això en aquest moment ho sent molta gent del nostre país, els Premis Nacionals d'enguany de Cultura han de ser premis que, a més d'agrair i de felicitar a les persones que els heu rebut la vostra trajectòria i la vostra tasca, han també de fer un homenatge a tot aquest pòsit cultural del nostre país que, sedimentat al llarg, insisteixo, de molts segles, avui ens permet mirar el futur d'una manera diferent, també per poder arribar a parlar de tu a tu des del punt de vista de la fortalesa institucional i ser jutjats en el moment que la tinguem exactament igual que avui podem jutjar els altres i que molt sovint som jutjats nosaltres mateixos sense la capacitat i la fortalesa dels instruments que molts d'altres consideren normals. Gràcies i felicitats novament. Adeu, clavell morenet, adeu, estrella.
Així que vaig robar-ne un traginet